Màlaga i Benalmàdena acullen des d'aquest divendres i fins diumenge la Copa del Rei i de la Reina d'Hoquei Herba. És el primer cop que la competició s'organitza en terres andaluses. Atlètic Terrassa, Club Egara i Club Deportiu Terrassa hi seran presents amb els seus dos equips. En competició masculina, el primer en debutar serà el quadre de les Pedritxes. Serà a les 11 del matí contra el tenis. Els càntabres són la revelació aquesta temporada a la Lliga, ja que lluiten per entrar al play-off pel títol. Si els de Jordi Fitó passen ronda, es veurien les cares en semifinals amb el guanyador del Polo Júnior. Per l'altre cantó del quadre hi van els altres dos equips de la ciutat. A 4:15 la Gara s'enfrontarà al Sanse Complutense i a 6:15 hi haurà el plat fort del dia, el Club de Campo Atlètic, una reedició de la final de l'any passat. Els de Can Sales, amb un paper mediocre a la Lliga, s'aferren a la Copa per no marxar en blanc aquesta temporada. Podria haver-hi o no clàssic en semifinals, garantint així un equip de Terrassa en la final. A la competició femenina, les primeres en debutar seran les jugadores de la Gara a 2:15 de la tarda en un interessant duel de quarts de final contra el Polo, que defensa el títol de l'any passat. Qui passi es veurà les cares amb el vencedor del Complutense Júnior. A 4:15, el Terrassa tindrà una papereta difícil contra el líder de la Lliga i un dels favorits a fer-se amb la Copa, el Club de Campo. El guanyador d'aquesta eliminatòria s'enfrontarà o a Real Societat o a Atlètic, que juguen a 6:15. Les finals masculina i femenina s'han programat pel diumenge 17 a 2:15 i a 4:15, respectivament.